Hi va haver recurs tant per part de la direcció de Telemadrid com per part dels companys del comitè d'empresa, cosa que en aquests moments sembla que encara no està massa clara. Sí que sabem que el govern de Madrid ha anunciat que pensa pagar 45 dies però no pensa reincorporar els treballadors. Nosaltres ens alegrem molt per als companys de Telemadrid, però també hem de ser conscients que la sentència de Telemadrid ens ha de fer reflexionar i ser prudents d'alguna cosa que els que estem així en esta banda del megàfon i portem, jo que sé, any i mig parlant ja, hem dit moltes vegades, i és el perill que té la reforma laboral de Mariano Rajoy. Perquè els companys de Telemadrid no han aconseguit una nul·litat, han aconseguit una improcedència. És a dir d'una altra manera i traduït al cristià, que la reforma laboral que ha fet el senyor Rajoy permet, sense cap tipus de problema, segons acaba de dir també el Tribunal Superior de Justícia, tirar a més de 800 treballadors al carrer, tirar a treballadors que tenen plaça de plantilla en una empresa pública i fer el que te dona la gana, per tant, treballant. Continuem també a l'espera de saber alguna de la nova directora general, Rosa Vidal, que té des de fa més de 2 setmanes una carta del comitè d'empresa damunt la taula, però que de moment no ens ha rebut ni ens ha donat ninguna data per a rebre'ns. Sí que estem escoltant que està fent declaracions a la premsa com a mínim sorprenents, perquè una pensa que quan es parla de l'expedient de regulació d'ocupació el primer que ha de fer la direcció general és sentar-se a parlar amb el comitè d'empresa. Primer amb el comitè d'empresa i després amb la premsa o amb el govern valencià o amb qui vulgui. Eixes paraules de la directora general han suscitat molt de debat i molta controvèrsia i cadascú diu una cosa. Jo vos demane que ens tranquil·litzem. Li donaria més importància si la senyora Rosa Vidal ha de dir alguna cosa respecte a l'expedient de regulació. El primer que ha de fer és sentar-se amb el comitè d'empresa a dir-nos-ho a nosaltres, a parlar-los a la cara, a dir-nos què pensa fer en este expedient que té damunt la taula i a veure com va a resoldre la situació que es viu en aquesta empresa en els pròxims mesos respecte a l'expedient de regulació. També hem sabut que resulta que el despatx d'advocats Garrigues està fent també el contracte programa de Radiotelevisió Valenciana. Bien. Només sabíem si tenim una entrevista amb la directora general, sereu els primers a saber-ho, anem a esperar a parlar en ella abans de poder-vos comentar o saber què està passant en l'expedient de regulació en esta casa i què volen dir aquestes paraules que ha dit la directora general. Continuem treballant i anem a continuar lluitant per treure aquesta empresa endavant. Gràcies. Com en el procés posterior, i anem a lluitar per això que és convenient per a tots els treballadors. Plantejarem en la negociació del conveni va ser, senyores, en agost de l'any passat la llei establia, s'havia aprovat en juliol, elaboren el contracte programa, determinen el que volen fer els pròxims 3 anys en aquesta casa i en funció del que determinen que necessiten de treballadors per als pròxims 3 anys, elaboren l'expedient de regulació d'ocupació. És una qüestió de lògica, és a dir, vull saber què vull fer i per tant hauré de saber a posteriori en quanta gent necessita per a fer-ho. Ara vegem que ho han fet al revés, primer tiren la gent i després determinen la història. Per què? Pues si descobrim que els mateixos que han decidit accelerar i augmentar el nombre de gent al carrer són els que després tenen el contracte per a determinar què s'ha de fer, possiblement aquestes persones els ha convingut guanyar més pasta. De la mateixa manera que si sabem que només s'aprova l'expedient de regulació, els directius d'esta casa se deixen a treballar amb productores, possiblement els mateixos directius estaven buscant, tenien molt d'interès en que s'eixirà el màxim nombre de gent possible i posteriorment tindre més capacitat per a introduir productores i guanyar més diners. Totes aquestes qüestions estem traslladant-les als advocats perquè ens poden ajudar. Diu que efectivament els treballadors no són els culpables. La sentència qüestiona el motiu econòmic de l'ERE de Telemadrid perquè diu que no hi ha un dèficit sobrevingut en els últims 3 mesos o 6 mesos, com diu la llei. No. Jo crec que és una mala gestió durant molts anys i que aquest deute acumulat no és dels últims anys, és dels últims mesos, és de tota la història de la televisió. Això és multiplicat per 7 el que ha passat en aquesta televisió. Per tant, això ens dona molta esperança de que la sentència vagi pel mateix camí o millor, perquè lo de la nul·litat també diu que podria declarar nul·litat per la qüestió de la baremació. En el nostre cas sí que hi ha una llista de criteris absolutament inconstitucionals i per tant, això és una causa que diu el tribunal que és causa de nul·litat i esperem que per ahí puga també entrar. Però sobretot, com us dic, me fa molta il·lusió que aquesta pancarta que hem passejat per tots els carrers hagi sigut beneïda al final pels tribunals. Els treballadors no han sigut els culpables del que ha passat així. És un cuento, com sabeu tots, que
que les nostres nòmines, que lo que hem cobrat, que es que hem treballat així, tinguem la culpa d'ixos 1.500 milions d'euros. Això pot costar-nos dinero i ells ho saben. Ha vingut així per a gestionar un tancament, una desfeta d'esta empresa a base d'intoxicar el que fins ara ens ha donat la força a tots els treballadors, que és la unitat i la unitat. Perquè és una cabronada absoluta el que se planteja. Comprens? Perquè això se hauria d'haver plantejat des del principi, no portar-nos a un tio amb una ploma en la mà per tirar ja al 70% de la plantilla que està pintada. Només volia dir això i voldria saber també quina és la postura del comitè d'empresa de manera més detallada respecte a una hipotètica negociació de l'ERE a baixa. Una vegada més ens enfrontem a la mateixa situació que vivim des de fa 2 anys, i és que ens enterem de tot per la premsa. Per tant, el que ens estem dient és anem a parlar en ella, anem a veure si ens rep, anem a veure si ens ho diu a la cara, si és de veres el que diuen els mitjans, en quin sentit ho ha dit, com ho ha dit, i quan ho sapiem el primer que farem és informar-nos i després, evidentment, contestar-li. Però és que nosaltres no sabem absolutament res, el que sí sabem és que és una mala manera de començar. Y enviándonos bombas de relojería para desumirnos. Pero y eso es algo que lo tenemos que años. combatir. Llevamos casi 2 años y no van a poder Correcto, engañarnos solo con era eso, ¿vale? recordarlo. Muy bien. Nunca he dudado de vosotros.